Foment del Treball ha decidit expulsar Cecot de forma temporal. Ho ha fet aquest dilluns en el marc de la seva junta directiva ordinària. Després d'un intens debat, el president de Foment, Joaquim Gay de Montellà, ha proposat que els membres de la junta votessin sobre la suspensió de Cecot com a soci, però només durant el temps que li resta com a president de la institució fins als últims mesos del 2018. L'expulsió de la patronal vallesana ha estat votada a favor per 26 representants, amb 12 vots en contra i 8 abstencions. La propera assemblea de Foment haurà de ratificar aquest acord. Els motius de la suspensió de Cecot com a soci de Foment es refereixen a qüestions d'àmbit territorial, de competències geogràfiques i d'invasió de les funcions de Foment. Per la seva banda, el responsable de la patronal vallesana considera que la decisió proposada per Gay de Montellà vulnera els estatuts de Foment del Treball, coacciona els seus membres i els deixa en una total indefensió jurídica. Per tot això, estudiarà emprendre les accions legals oportunes. En aquest sentit, el president de Cecot, Antoni Abad, ha manifestat que no entén què comporta la suspensió i l'ha qualificat de greu acte d'irresponsabilitat. També ha lamentat que amb aquesta divisió l'activisme en favor del creixement econòmic de la institució quedarà afeblit i allunyarà encara més l'entitat del teixit empresarial. A més, segons Cecot, la decisió de suspensió temporal demostra que no hi havia cap mena de solidesa argumentativa ni jurídica perquè prosperés l'expedient d'expulsió i evidencia que la intenció és interferir en el procés electoral que Foment de Treball ha de celebrar abans d'acabar aquest any.